Tot això són dades que les podem tenir i el que vol la Diputació és no només tenir-les, sinó que cada ajuntament les tingui, que els tècnics de cada ajuntament i els polítics de cada ajuntament puguin prendre les decisions adequades, però que també el ciutadà les tingui. Per tant, el ciutadà i qualsevol empresa, des de dades obertes, pot oferir doncs, una millor proposta per la seva ciutat i, per tant, pot saber exactament en el seu barri, en el seu entorn, en aquest ecosistema, com podem millorar aquestes condicions doncs, energètiques i de sostenibilitat. Es va buscar, d'una banda, una ciutat amb pes industrial important, com pot ser Sabadell, es va buscar una ciutat d'un entorn més allunyat de l'àrea metropolitana, com Berga, i es van buscar dues ciutats que tinguessin una perspectiva més residencial, com Esplugues i Sant Cugat, i que amb dues haguessin desenvolupat algun projecte previ en relació a temes de contaminació lumínica, per exemple. En el cas de Sant Cugat s'havia fet una inversió molt important en el canvi de l'enllumenat i, per tant, es buscava tenir la foto de l'abans i el després. Què passava abans d'aquest canvi de l'enllumenat, què passa després del canvi de l'enllumenat. I, per tant, tenir aquestes quatre doncs, dimensions que, com veiem, ens permeten arribar a unes conclusions que és evident que són diferents a cada ciutat, però que són unes conclusions que totes les ciutats tenim possibilitat de millora, totes tenim possibilitat de millora, i per tant, ara, a partir d'aquí, la voluntat és continuar aquest projecte amb doncs, moltes altres ciutats que també doncs, estiguin interessades. Com dèiem, Badalona és una de les altres ciutats que també ha estat desenvolupant aquesta doncs, metodologia. El territori de parla català. I com l'hem de marcar, És la primera vegada que...